Com la Sílvia, molts tècnics d'ocupació orienten professionalment i faciliten eines, amb l'objectiu de fomentar el progrés i l'equilibri territorial de la demarcació. Perquè les persones desocupades puguin trobar una feina en bones condicions laborals i així millorar les seves oportunitats de futur. La Sílvia és Diputació de Barcelona. Connectem molt més del que t'imagines.